I és així com el senyor Gaudí comença a construir l'edifici. Durant 6 anys, fins al 1912. Vosaltres creieu que els veïns de la Pedrera, de la Casa Milà, era gent amb molt o pocs diners? Amb molts diners. Esteu a 5è, per tant, necessitem començar a posar aquí paraules una mica més importants. La gent que vivia aquí, i els senyors Milà també, eren rics, però en direm burgesos. Ens sona aquesta paraula? Sí. Eren burgesos, pertanyien a la burgesia de Barcelona. Si vosaltres fóssiu burgesos de fa 100 anys enrere, us agradaria venir a viure en aquest bloc de pisos? Sí. Segur? Sí. Acaben de per què us demano si sí o si no? Perquè aquí algú, la Julián ha dit, era una burla, no? El nom de la Pedrera. No va agradar fa 100 anys enrere. No va agradar. Per què li deurien dir la Pedrera, Julián? Perquè a fora hi havia moltes pedres. Perquè la façana, que és la paret de fora, està feta de pedra i és igual que la resta de les façanes de Passeig de Gràcia? No.